Hola, em dic Manpreet, tinc 24 anys i sóc d'anglès. Vaig estudiar a l'ESO, l'Institut d'Anglès, i vaig continuar en el mateix institut fent el batxillerat social. I perquè volia anar a la universitat i ho tenia molt clar. I a la universitat vaig estudiar el doble grau en Administració i Direcció d'Empreses i Dret, que aquest any ja l'acabo i em graduo. Des de petita m'agradava tot el tema relacionat amb judicis i tot, i volia ser jutge. I per això ho tenia clar, però a mig camí també volia ser professora, però vaig arribar a l'ESO i vaig veure que ser professora no era el meu. I després no tenia clar, però en acabar l'ESO i ja començant el batxillerat, vaig veure que m'agradava tot el tema relacionat amb empreses, economia, i doncs volia estudiar ADE, però tampoc volia... Encara tenia allò de... Vull ser jutge, doncs vaig veure l'oportunitat de poder fer el doble grau i estudiar, doncs, ADE i Dret, i així es podia fer tot el que m'agradava. Fins ara, sí, tot el que normalment em proposo, sí que hi ha moments que dius ho vull deixar perquè ja no puc més, el que sigui, el Covid em va fer mal, sí que volia deixar-ho un dels graus, però al final ja tenia mig camí fet i vaig dir, ja que el tinc fet, doncs acabar-ho i ja, si no, tampoc fa mal. Sí. Era un any més i vaig dir, doncs acabem, i estic molt contenta, la veritat, que vaig continuar. De cares al futur, sé que a llarg termini vull ser jutge i ho tinc claríssim. Però aquest any acabo el grau i l'any que ve doncs, vull començar el màster en Advocacia i Procura per poder exercir com a advocada i després, en uns anys, ojalà pugui ser jutge. Jo, la meva principal dificultat va ser que vaig arribar aquí amb 9 anys i no sabia parlar català ni castellà i, clar, per començar a estudiar, si no saps cap llengua, és molt... No et pots comunicar amb res. I vaig dir, bueno, va ser molt difícil al principi. De mica en mica vaig anar aprenent l'idioma i tot bé. I després vaig dir que sí, continuar estudiant i que l'idioma al principi no fos una dificultat, un obstacle per mi i poder continuar. Després, quan no tenia clar el que volia fer, doncs no em vaig deixar-ho de fer, sinó vaig continuar en els estudis tal per poder arribar a dir això és el que m'agrada i vull continuar en aquesta línia. I podria haver-ho deixat, però vaig dir no és la millor opció si no ho provo, si no m'agrada ja ho deixaré, però no em vull quedar amb les ganes de... Potser ho hagués fet i m'hagués agradat, si no vaig continuar i estic molt contenta.